Ah, ja sé què vull dir també, espera. Se li ha donat la bombeta i no és calvo. Qui decideix com vivim? Qui decideix què defensem amb la nostra vida? Qui ens encadena i qui té les claus que ens pot fer lliures? Ets tu. Tu tens totes les armes que necessites. Ara, lluita. Hola, sóc el Lluc, dels Booktubers del Claret, i avui us porto una ressenya de supercatalà. La dibuixant d'aquests llibres, de tots, els 4, és la Olga Resina, que és qui m'ha fet aquesta dedicatòria. Aquests llibres els recomano per gent que no acostumi a llegir, ja que són còmics i són més fàcils de llegir que altres. Aquesta saga és una saga que té 4 llibres de moment i la vaig comprar, aquests llibres, a la setmana del llibre en català. Aquesta saga parla d'un noi que passa de vendre còmics a ser un superheroi, perquè com que tots pensem que els polítics ens estan enganyant, però ningú fa res per aturar-los. I aquest diu, si ningú fa res, per què no ho puc fer jo? I es torna superheroi. El primer dels 4 llibres intentarà atacar a un punt fort de tot el sistema corrupte, que és aquest país on viu ell. I també en els altres llibres també segueix vivint aventures, però que no us diré per motius de spoilers. Fins aquí la ressenya d'avui, espero que us hagi agradat i que us compreu i llegiu tota la saga, i ens podeu seguir a YouTube i a Instagram, booktubers_claret. Fins aquí la ressenya. Adeu!